no perdem la pilota. Ah, i sobretot, vés amb molt de compte amb en Neymar. Tranquil, míster, ho tinc controlat. Gambarús, vine aquí, vine aquí. Que cagueu ser, meus dius. Neymar, jugador del Santos. El seu fitxatge se'l disputen al Barça i al Madrid. Després del partit d'ahir, només el voldran per girar-lo al revés i fer d'escombra. Mira, amb aquest camp sembla una gallina. I les gallines, si els hi poses una línia davant i la miren fixament, queden hipnotitzades. Meus déus, meus déus. Va, va, Carles, vinga, a jugar. Som-hi, al teu lloc, va. Míster, no sé lo que hizo Puyi, pero no solo hipnotizó a Neymar, los hipnotizó a todos. Meu Deus, ¿dónde está la pelota? Así cualquiera la mete. ¡Bien! ¡Gol! ¡Gol! ¡Cuánto esfuerzo! Un poco de agua, por favor. ¡No! No podem prendre riscos innecessaris. Vés a saber si aquesta aigua té radiacions. Què? No és com la de la font del meu poble, però no està contaminat. Som-hi, Leo! Gol! Ara, ara ja ens podem relaxar una mica. No! Comandante, no toleraré que posi la seva miraculosa vida en perill. Porti-ho. Què? Són bones? Sí. No! M'he d'assegurar completament. I aquesta. No! Què no? Llàstima que en Villa s'hagi perdut aquest recital. Quina mala sort. Mala sort, míster? No vols dir que no hi tens alguna cosa a veure? Compte amb els alçats, que són molt perillosos. Aquí vull enganyar. Míster, tengo un poco de molestias aquí. Pels meus ous, que acabes el partit. Eso es que confías en mí, ¿no? No te fallaré. Meteré 20 goles y luego a la Eurocopa. Pásamela luego. Doncs em sembla que els teus de llonces no sempre l'encerten, eh? Míster, bé. Puyi, i com ho faràs per despertar-los, Smoc-moc? Calla, coi, que la paraula clau és Smoc-moc! Ei, eu d'on estoy? Eu, vosotros, què fesseis? Marcaros 4 golitos. Mota, Mota, vosí a mi me mata. Visque, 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 visque! Som els campions del món mundial! Cop directe als morros del Real Madrid! Tornem a ser campions per ser... Compte, míster! Aquest saque podria estar contaminat! No és saque, és... És una mostra per l'antidòping. De qui era? Del Leo Messi. Doncs digue-li que està una mica alt de cetona.